Catalunya comtat gran. I t'ha vist tan rica i ple. I avui els vaganesos i les vaganeses i convocats per la UECUN i Excursionista de Catalunya tenim una cita a la Roca Tiraval. Allà es renova la senyera, com cada any. Aquest 11 de setembre serà un any una mica especial. Allà hi haurà també un esmorzar i, com no, hi haurà el cant dels segadors. Ara el rei, nostre senyor, declarada ens té la guerra. Segueu arran, que la palla va cara. Segueu arran. El comte, duc d'olivars, temps a que li burxa l'orella. Ara és hora, nostre rei, ara és hora que fem guerra contra tots els catalans. Ja ho veieu, quina n'han feta. Passaran viles i llocs fins al lloc de Riudarenes. Ja n'han cremat una església que santa triomfant, una ser rica i plena, al darrere aquesta gent, tan ufana i tan superba, bon cop de val, bon sols de la terra, bon cop de val. Cremantalbes i casulles, cremant calces i patenes, del pa que no n'era blanc, deien que era massa negre i en per desolar la terra del vi que no n'era bo. Deien que era massa agre i en regal